La segona xerrada va servir per veure com el model urbà capitalista assenta les bases de relacions de dependència econòmica i energètica. Per parlar d'aquest tema, el ponent Eduard Masjoan es va centrar fent una valoració de propostes efectuades des dels moviments anticapitalistes relacionats amb els models urbans. En la mateixa xerrada, el ponent ens explica que a vegades parlem d'un model de sostenibilitat, però sense saber del què parlem, ja que no es coneix gaire bé el significat de sostenibilitat, i també perquè té molts significats. Sostenibilitat, però hi ha una sola definició de sostenibilitat? No. Potser hi ha 100 definicions diferents sobre el terme sostenibilitat. Al final de la xerrada es va obrir un torn de preguntes entre els assistents, i per acabar, es va fer un petit pica-pica per tothom.